Dolors. José, el meu pa, va. Buenas. Disculpa, Dime. ¿esto cuánto cuesta? 3,45. Vale, gracias. De nada. Dolors, Dime. cuando acabes el trabajo, vienes a mi despacho. ¿Pasa algo? No, nada. Vale. Adelante, ¿Se puede, adelante. No hace falta que te sientes, seré breve. Vamos a hacer una reestructuración de la plantilla y no contamos contigo. Coge tus cosas y no vuelvas, estás despedida. ¿Pero pasa algo? ¿He hecho algo mal o algo que he podido decir? Te pido disculpas. No, simplemente no cumples con el perfil profesional, no cumples los requisitos. Pero después de 15 años no lo entiendo. Toda la vida dedicándome a esta empresa y ahora me dices que no cumplo los requisitos. Es que no lo entiendo, ¿no? Yo... no. Es lo que hay. Buenas. Mamá, ¿ya estás así? M'han tirat de la faena. ¿Qué? Mire, mamá, ¿qué ha pasado? Mamá, mamá, mamá. Por tantas mamá. Todas las mamá. Tú que amarraste bien tu cuerpo a mi cabeza, con ganas de llorar pero con fortaleza. Escúchame, mamá, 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 paremos la ciudad. Buenas. Buenas, pasa. Siempre es igual. Dime. Venia perquè m'he quedat sense treball i venia a apuntar-me al paro per a veure si tinc la possibilitat de trobar algun treball. I això com ha sigut? Pues m'han tirat de la faena. Dime el seu nom. Dolors Sí? de C. López, Vale. Quants anys té? 49. Estudis? Pues només tinc l'ESO, me la vaig treure fa 2 anys. Xiqueta, amb 49 anys i sense estudis, fes-te la idea que no trobaràs res. Ho tens poc clar. Pues vaig a ànims. Hola, Fernando. Hola, què tal? Bé, i tu? Com va? Pues mira, un poc mal, que m'han tirat de la faena. En lo treballadora que tu eres, Pues mira, no cal que li pegues voltes a les coses que no tenen solució. Però jo recordo que tu eres molt bona en matemàtiques. Podries fer un cicle superior d'administratiu. podria intentar-ho. Podria mirar a veure. Bueno, pues gràcies, ja te diré. Vale. A veure. Adeu. Buenas. Hola. Marta, deixa'm un moment, que vull mirar una cosa. És que m'han dit d'uns cicles formatius i volia buscar a veure.
Administració i Finances. En tot. A mi no me molesta lo més mínim. La vaga de demà és d'alumnes i no de professors. Jo tinc l'obligació d'estar així. Gràcies. Gràcies a tu, Dolors. Ja et vas dir que per a mi és un plaer ajudar al que vol aprendre. No et preocupes lo més mínim. Bon dia. Hola, buenas. ¿Es puede pasar? Sí, entra. Bon dia. Vinc a les empreses a entregar-li els documents al senyor Juan Llopis. El senyor Juan està reunit. Deixa els documents així damunt de la taula i quan acabe jo li donaré. No, d'això res.
El meu jefe m'ha dit que li doni els documents al senyor Juan López. I jo només li donaré en mà els documents al senyor Juan López. Vale? Jo m'espero si dreta que faci falta. Hola. El senyor Juan? Sí, correcte, sóc jo. Soc de Dolors de les Empreses. Venia a entregar tus documents que m'ha dit el meu jefe. Ja els estaven esperant. Moltes gràcies. A tu. Adéu. Voleu conèixer a l'autèntica Dolors? M'acompanyeu? Dolors va fer les pràctiques així, en les empreses, i després la varen contractar. De fet, ja porta quasi 7 anys treballant en les empreses. A les empreses té departament laboral, fiscal, comptable i jurídic. I porta més de 25 anys col·laborant en les pràctiques del nostre alumnat. De fet, gran part d'aquest alumnat després formà part de la plantilla de les empreses. Més del 80% de les treballadores de les empreses són exalumnes. I dic treballadores perquè més del 90% de la plantilla de les empreses són dones. M'acompanyeu? Mentre escuchem, comentar-vos que, en l'actualitat, la plantilla té una mitjana d'experiència de més de 15 anys en el sector de l'assessorament d'autònoms, pimes i grans empreses. Bon dia. Com estem? Hombre. Ay, ¿qué pasa, Dolors? Com esteu? Com estem? Mira. Dolors, vas conèixer... Bueno, un momentet, Dolors. A veure, això què és? No, A veure, això què és? si vas conèixer a la xica que ha fet el teu paper. Ah, claro. Pues, Vale, però per presentar-te la Dolors. A veure, Lídia està per ahí. Que ja la conegueu, que Dolors és un exemple d'actitud i motivació. D'assistència i puntualitat, que m'han dit que te volen donar les claus per a que obligues tu l'empresa. De veres o no? En definitiva, eres un exemple de superació. Dignifiques la formació professional. Moltes gràcies per haver participat. It's changing every day, in every possible way. And all my dreams, it's never quite as it seems, never quite as it seems. I know I felt like this before, but now I'm feeling it even more. Because it came from you. And then I open up and see the person falling here
De nada. Nada. Ay. Aquí está el señor Juan. Ah, bueno. Impossible not to do.